Què és el BIM? El Building Information Modeling és el nou estàndard de la construcció que s'està imposant arreu del món. Aporta una visió holística de la construcció, des de la fase de disseny fins a la fi de vida, passant per l'execució de l'obra, la seva gestió i el seu manteniment i conservació. És un canvi cultural i tecnològic que implica una transformació integral del model de treball actual perquè esdevingui més econòmic, eficient i eficaç. Quins beneficis aporta respecte al model tradicional? El BIM canvia el mètode de treball compartimentat pel mètode col·laboratiu i passa del model bidimensional al model multidimensional. Abasta tot el cicle de vida de la infraestructura o edificació i integra en un sol model virtual tota la informació gràfica, econòmica i temporal, entre d'altres, sobre la qual treballen tots els agents. Sobre aquest model es generen càlculs precisos d'estructures, instal·lacions, eficiència energètica, així com les despeses econòmiques i la gestió temporal del projecte, que permeten identificar errors, esmenar-los i actualitzar de manera integral les dades del model. Això permet dur a terme processos d'enginyeria de valor. Contribueix a la cooperació entre equips, comporta un estalvi de temps i costos, aporta més qualitat i rendibilitat i millora la transparència en la gestió del projecte. Què està fent la Generalitat de Catalunya per impulsar el BIM? L'objectiu del govern és aconseguir que la metodologia BIM sigui obligatòria a les principals actuacions d'obra civil i edificacions públiques. Ara mateix, la utilització del BIM ja és un criteri de valoració als plecs de prescripcions tècniques en els procediments de licitació d'obra pública i es preveu que sigui obligatòria a partir del 2019. En quines obres s'està aplicant? L'any 2013, la Generalitat va començar a utilitzar la metodologia BIM mitjançant l'empresa Infraestructures de la Generalitat de Catalunya. D'aleshores ençà, ha dut a terme actuacions BIM en obra civil. També s'ha començat a utilitzar en edificacions, com el nou complex al districte administratiu de la Generalitat a Barcelona, un edifici de 50.000 metres quadrats. Qui ha d'estar capacitat per treballar amb BIM? El BIM requereix de la capacitació de tots els professionals de la construcció, l'edificació i l'obra civil. La seva formació serà cabdal per a l'èxit de la implantació del BIM. Des de cursos reglats de formació professional fins a màsters i postgraus universitaris, passant pels cursos d'especialització i formació contínua. Benvinguts al BIM. Benvinguts al futur de la construcció.